139 la primera. Això. Quadro. Quadro i acció! Aquest projecte va començar com tot, de l'observació de la realitat i del que li passa a la gent. Al cap i a la fi, nosaltres el que fem, els directors de cinema, és projectar la nostra mirada sobre la mirada que a la vegada rebem de la societat. No? I era un dia que sortia de casa, em vaig trobar amb un excompany d'escola que em va explicar una història del seu fill, ells són de fora de l'Empordà, i com compartia la casa a Barcelona amb una senyora que es veu que tenia molt de caràcter, i aleshores vaig pensar, no, que és a partir d'aquí, no, allò que comences a estirar una situació que pot ser divertida, no? I una situació tràgica, no?, dels personatges que no s'entenen, però que precisament el que fa riure doncs, són les desgràcies dels demés, no? Acció! Què ha passat amb els meus somnis d'artista? Amb allò de fer-me famós amb aquestes mans? Tot arribarà. En aquest sentit, doncs, he intentat fer una pel·lícula molt àgil narrativament, no? I sobretot molt de buscar la punta a tot, no? Buscar la punta a tots els moments que passen, que veus pel carrer, no? Joel, et presento la Gràcia. Encantada. És una mica aquesta cosa que té la comèdia, no? Que a través de la comèdia pots dir el que et dongui la gana i les coses més gruixudes, i si ho fas, si ho saps fer i si saps comunicar aquella punta d'humor, d'ironia, etc., això arriba a la gent i agrada molt, no? Vinga, primer Oriol, preparats i acció! Sóc un assassí. Vaig carregar el Pinotxo i quasi mato la Gràcia. Em sento brut, de cap de culpa, i no sé què fer per netejar-me. Fa una setmana que és a l'hospital, no paren de fer-li proves. La visito cada dia, i li porto galetes d'amagat. Diu que el menjar de l'hospital és una puta merda. He decidit que mai li diré la veritat. El meu paper és un noi que baixa de Vic a Barcelona per estudiar Belles Arts, i a dintre del programa de Conviure i Conviure, acaba compartint pis amb una àvia de Gràcia. I és la història de les seves desgràcies amb clau d'humor. El Ventura és una persona que té la pel·lícula al cap, ja la té feta. I llavors, en moltes coses t'ajuda molt, perquè et diu, no, perquè això ho faré aquí, tal. I una cosa que és treballar amb el Ventura que et deixa bastant d'espai lliure. Et diu, a veure què em proposes. No? Llavors et diu, no, això sí m'ho reforça, això no, canviem-ho, no anava per aquí, tal. Però sí que és aquesta llibertat, no? que et dona de a veure què em dones, no? A veure què pots treure tu, no? La connexió espanyola és una puta merda. Una puta merda, amb això estem d'acord. Vagi bé! Tallem? El Pere és l'amo del bar, on, diguéssim, el David, que és el personatge de l'Oriol, ve sovint perquè a més té un ordinador i aprofita per xatejar amb el seu germà que està fora, no? I és com la connexió que té amb el seu món. I el Pere li fa una miqueta de germà gran. Tots els personatges estan una mica en la mateixa situació, no? Perquè el Pere també és un tio que està separat, que està una mica sol, té el seu negoci, però el negoci tampoc funciona excessivament bé, el bar està pràcticament buit sempre, i al final, a més, la relació amb les veïnes és fatal perquè les veïnes es queixen pel soroll, i això, que cadascú té el seu món, no? I està cadascú pel seu cantó. I al final de la pel·lícula te n'adones que quan s'ajunten tots i quan treballen tots en conjunt, tot va molt millor. El bar comença a funcionar perquè la Gràcia ve, es munta una història, el David, vull dir que en definitiva, quan treballem plegats i quan tenim algú al costat que ens dona suport, que ens estima i que doncs les coses van millor que funcionant en solidaritat. Calés. Més calés. Salut. La primera tirada són 20 eurets. La gitana de Gràcia fa bon preu. Tallem, obrim tràfic. Què tal? Molt bé.
El meu personatge a la pel·lícula és aquella veïna que, a pesar de tenir una veïna enfrente que té un caràcter una mica maleït, l'estima, té un sentit del veïnatge fenomenal, que no dubten anar corrents a l'hospital, d'aquelles que li van a buscar la roba a casa seva perquè té la clau i li agafa el camisó i la roba i li porta... perquè són dues dones que viuen soles, saps? I una ha tingut fills i l'altra no. Jo he tingut un fill però també no hi és mai. Estem soles. I aleshores aquesta conjunció és maca per la història del nen, que es troba amb dos maretes, una més dura i una més tova. El Ventura és hipertreballador, cuida el mínim detall i és molt responsable i està a sobre de tot i de tots. Jo li tinc una gran amistat, un carinyo, però un respecte també, perquè a l'hora de treballar no és l'hora de sopar. I vull dir que està a sobre de tot, però té que ser així. És el jefe del barco en aquell moment.